Bona nit. Fa poc temps hi va haver un canvi de junta a l'agrupació sardanista i nosaltres hem volgut fer una entrevista a la nova junta. Avui ens acompanyen Rosa Maria Simón i Roser Company, la vicepresidenta de l'associació sardanista i una vocal. Bona nit. Bona nit. Des de fa molts anys la junta de l'agrupació sardanista ha estat sempre la mateixa i ara aquest 2011-2012 s'ha decidit fer un canvi de junta. Ens podeu explicar com va anar aquest canvi de junta, el procés i com va ser? Bé, a mi em va venir a trobar l'Àngel Pujol, que és el que havia portat el president, que era fins ara, que havia portat junt amb en Salo, que és el Gonçal Soler. Durant aquests 40 anys ho havien portat més que res ells al capdavant i aleshores ells ja ho volien deixar perquè són molts anys i també estaven, bueno, molt cansats. No? Quants anys han estat davant de la junta? 41, perdona. Aleshores, a mi, personalment, l'Àngel Pujol em va dir si volia formar part de la nova junta i que, perquè si no es perdria l'agrupació sardanista i que l'Ajuntament estava interessat a continuar a fer la plec. Aleshores, si no hi havia una nova junta, doncs es deixaria el de l'agrupació sardanista i seria molt greu després de tants anys de sacrificis. Aleshores, li vaig dir que si no es tractava de fer, o sigui, d'un càrrec que hagués de fer molta feina, doncs que sí que estava disposada a entrar-hi, sí. Jo més o menys el mateix, a l'11 de setembre l'Àngel també em va trobar allà ballant sardanes i tal, i em va, bueno, doncs això, que l'agrupació. I bueno, quan érem petits, els de la meva edat, a Cardedeu, tots ballàvem sardanes. I anàvem, doncs, als clans, als Company, als Pujol, els Badia, els Clavell, els Sabina, aquells del Sabina, sí. I tal. I llavors tots anàvem allà. I llavors quan em va dir que això no tenia continuïtat, doncs la veritat és que em va fer molta llàstima. I sóc vice perquè ningú més ho va voler ser. O sigui que... Però bé, molt contenta. No, perquè a més té molta empenta, saps? I va bé que sigui vicepresidenta. Gràcies. Càrrec de presidenta li va recaure, no és per herència familiar, però la filla, bueno, de l'Àngel Pujol. Una, no? Mica per herència, sí, perquè clar, també... Vale. I a dins de la junta, no sé com funcionava abans, no sé si vosaltres coneixeu, hi ha hagut alguna diferència en el funcionament de la junta i de l'agrupació sardanista des de que ha entrat la nova junta ara el 2012? Bé, el funcionament intern tampoc el coneixem, almenys jo, però ja dic que l'Àngel Pujol i el Salo són els que portaven... Ho tiraven endavant i l'altra gent, bueno, també col·laborava, esclar, no eren ells dos sols, però em refereixo que segons ens ha arribat informació a través de, com que la Núria és la filla de l'Àngel Pujol, que és la presidenta, a través del seu pare, doncs li ha anat explicant com havia funcionat i més o menys intentem continuar que funcioni més o menys igual o semblant. La Paruan m'ha matat des de petits, perquè sí, aquesta gent s'ha patejat Catalunya fent aplecs i tot això. I llavors nosaltres, a veure, m'imagino que funcionaven una mica com funcionem tots una mica les juntes, aquestes associacions, dos tiren del carro i els altres van fent. Sí. El que passa que aquí, que som en total som 8, a cadascú té el seu compromís personal amb l'agrupació, perquè això d'un que tira i 10 que van darrere, això ja no funciona. Em pots explicar més concret què és això que dius del compromís personal, que és el que fa cadascú personalment dintre dels 8 de la junta? És a dir, hi ha unes tasques a fer. Llavors cadascú, a veure, s'han de fer 10 feines, doncs cadascú n'agafa una. I és el seu problema resoldre aquell problema. Una altra cosa és que tu truquis a algú i et digui, escolta, no sé d'on treure ampolles de cava perquè ens surti bé de preu. Però cadascú de les 10 feines que hi ha en una plec, en una... Ara el febrer musical, per exemple. Sí. Feina ben repartida és feina poqueta per tothom, però cadascú ha de fer la seva feina. Llavors, és responsabilitat de la presi i de la vice, escolta, com està aquest tema? Com està aquell tema? De una mica controlar. Però
Si cadascú no fa la seva feina, no anem bé. Llavors aquí ens repartim tot. Ara, la nova junta, teniu algun... No sé per quant temps heu d'estar la nova junta ara, més o menys? Jo tampoc ens ho hem plantejat. No? No. Jo he firmat per 5 anys. No sé, no tampoc. D'aquí 5 anys no, ja veurem. Ja, no ho sé, sobretot sí. Engegar i que la gent vingui sí. Una altra vegada a ballar sardanes i promocionar les sardanes, que és... El que passa que... A veure, no, tampoc abans es feia una audició cada mes i es feien moltes més coses i és clar, ara per culpa de falta de pressupost també hem hagut de retallar moltes coses moltes com molta gent. Això ara no fareu tants actes. No. No només falta de pressupost, també falta de gent. Bueno, això també. Perquè, clar, a vegades amb pocs diners pots fer moltes coses, però clar, on no arriben els diners ha d'arribar la gent. Però a base de voluntariat han funcionat tota la vida les associacions. Amb 4 duros, abans fèiem meravelles. El que passa que potser ens hem acostumat a molta subvenció, però anirem fent. En quant a temes d'aquest any, ja teniu més o menys clar tot el que fareu aquest any d'activitats, d'audició? Ui, aquest any ha sigut de moment ja esplèndid. De moment portem l'audició de Sant Hilari, que va ser un èxit, després el Febrer Musical, que va ser la setmana passada, que van haver-hi més de 200 persones i vam fer un homenatge a un compositor, Jordi León, que també va anar molt bé. Ara pel maig hi ha la Fira de Sant Isidre, que volem fer i us animem a tots a que vingueu. El dissabte 26 hi haurà una audició de sardanes, però abans hi haurà un curset express. Per tota aquella gent que no sàpiga ballar sardanes, els convidem a aprendre a ballar sardanes, perquè és una pena que no sapiguem ballar sardanes, em perdonareu. Doncs, a que vingueu una hora abans, és a dir, a les 5, i fem allà una mica de berenar i fem un curset express de sardanes. El dia 26 hi haurà un vermut, que també farem doncs, una mica de col·loqui, parlarem i tal. I el dilluns farem el cafè dels veteranos, tots aquells però abans, que hagin... Perdona, abans del vermut, un altre curset express. Un altre curset express. Sí, curset express. Tot instantani, ara. Tot és instantani perquè... Ja sabem que la gent no pot anar cada dia o de... Però llavors volem fer doncs això, que tinguis l'oportunitat d'aprendre a ballar sardanes. I el dilluns farem el cafè dels veteranos per tota aquella gent que ha sigut de l'Associació d'Agrupació de Sardanista de Cardedeu, que n'hi ha moltíssima, moltíssima, doncs els convidem a fer un cafè i els no veteranos també. És a dir, donar a conèixer el món sardanista i potenciar altra vegada la sardana a casa nostra. Després de Sant Isidre, més activitats, festa major... Sí, perquè, perdona, sí. Però és una pena que últimament es balla molt el country, la dansa del ventre, i això està molt bé, però sense... A veure, el primer és el primer, no? I després el de casa i després l'altre. Molt bé. A part de Sant Isidre tenim festa major... Fareu activitats. També. Bueno, abans de la festa major ve l'aplec. L'aplec, molt important. El 17 de juny, molt important. Però a diferència dels altres anys que es havia fet fins ara, al matí es feia concurs de colles sardanistes i aquest any no ho farem i es farà com una festa popular, no? I a la tarda l'aplec de 4 a 10, com es feia sempre allà al passeig. A part tenim aquella colla convidada que serà molt interessant. Qui pensi que les sardanes són avorrides, que aprengui el que són les sardanes de punt lliure. Perquè són fantàstiques, millor que el country. És de punt lliure, no és el pam, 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 no. Fantàstic. Jo les he descobert fa poc, vull dir que no us penseu que... Una meravella. Veniu amb la canalla, la gent, a les 11 del matí, a part dels pinetons. El 17 de juny, eh? 17 de juny, ja veureu com us agradarà. De totes aquestes activitats que he dit que fareu durant aquest any, el 2012, tot i haver canviat la junta, tenir la nova junta, la junta anterior us ajudarà, almenys aquest any, a adaptar-vos i a continuar... No paren d'ajudar-nos, eh? I els que eren professors de sardanes, en sí. Muñoz sí, i en Serra, encara ho fan. Els dijous, em sembla que és de 7 a 8. Sí, sí. Van dir que encara que canvies la junta, ells continuaven fent els cursets de sardanes. Bé, eh? Sí, la junta canvia, però seguireu fent el mateix, amb més activitats, ho dic. Sí, sí. Com quan eren petits, segueixen fent excursions, trobades, berenars, van a Sant Hilari, esplèndid. Si voleu, si us avorriu, el dijous de 7 a 8 veniu a ballar sardanes.
i pensant més a la llarga, no només ara, amb el 2012, plans de futur, amb agrupació d'activitats 2012, 2013... Moltes. Hi ha allò de fer Cardedeu capital de la sardana, ah, sí, perquè ara es vol fer aquesta nova, que serà, seria una meravella. També ens volem més connectar amb la... Ah, bueno, ara també que s'ha d'anar a Tarragona, que volen fer... Ah, sí, fan un homenatge a Tarragona, a l'agrupació sardanista de Cardedeu, el 6 de maig, anem a Tarragona perquè ens fan un homenatge. Això és però de fet hauria de ser l'anterior junta la que hauria d'anar a rebre sí, l'homenatge, bueno, no nosaltres, però... perquè acabem de començar, bé, però... representació. Mirem en de tots. També, per exemple, volem promocionar aquests cursets express. Sabeu lo que són les sardanes del Corte Inglés? Allò que diuen que, que un cop a l'any, bueno, sí, ara que... em sembla tres vegades l'any, que fan el Corte Inglés, promociona que es balli sardanes a Barcelona, doncs sí. Pues aquí a Cardedeu fem el mateix. Les sardanes de Cardedeu. I, per exemple, un matí de 10 a 12, doncs que els nanos, la gent que no sàpiga ballar sardanes, pues pugui venir. I que hi hagi xocolatada, que hi hagi, doncs no sé, i posar-se en connexió amb les altres entitats del poble, bastoners, geganters, per ressorgir una mica les festes populars, que són, de fet, la nostra identitat. I, i ara, més que mai, mai millor dit. Si voleu dir alguna cosa més respecte de les sardanes, de la Junta, sobretot, que és la que per aquesta entrevista... Nosaltres, sobretot, donar moltes gràcies a l'activitat de la Junta Antiga, perquè gràcies a ells aquí s'ha conservat una cosa tan important com són les sardanes. A més, penseu que a Cardedeu l'agrupació sardanista és de les més antigues del poble. Tenim un arxiu que hi ha més de 2.000 partitures originals, que ve gent de tot Catalunya a buscar-les aquí, a Cardedeu. I nosaltres, bueno, abans les fotocopiàvem, ara les escanegem i els hi enviem. De tot arreu, venen. Vull dir que és important, I això, bueno, jo tampoc ho sabia que era tan important i que tenien sí, tanta sí, partitura, sí. Però ara... descobreixes coses que dius, home, i donar moltes gràcies a tota la gent, no?, que ha mantingut viva les sardanes del poble. O sigui, aquesta junta comença ara amb molts ànims de fer coses, pel que veig. I a continuar endavant. Alguna cosa més a afegir, ara ja va. En principi... Que vengueu a aprendre a ballar sardanes. Això, que necessitem més jovent aprendre a ballar sardanes. Bueno, a col·laborar, sí, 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 perquè... Col·laborar. Doncs moltes gràcies per l'entrevista a l'agrupació sardanista, a la nova junta, i bona nit.